Davant el comunicat emès per el Partit Socialista en relació a la visita que avui fa el president de la Generalitat a la nostra ciutat per a inaugurar el centre de dia. Des del Partit Popular volem recordar als socialistes que si el centre de dia se va incloure en el segon plan E, va ser a petició del Partit Popular, perquè en el primer plan E els socialistes ni se'n van recordar del centre de dia. I que en juny de l'any 2011, quan tindria que haver fet any i mig de la finalització de les obres, aquestes obres estaven empantanades i no s'havien iniciat els tràmits per a l'acreditació del centre. Per tant, si el centre de dia avui és una realitat, és per tot el treball i les gestions dutes a termes per l'actual equip de govern, que va marcar uns calendaris, uns terminis i un model de gestió que el fan viable. I sobre el preu per als usuaris, que també nomenen els socialistes, crec que per a mentir cal tindre un poc de memòria, perquè resulta molt lamentable que critiquen uns preus que estan per baix dels que van proposar els socialistes en l'any 2010. No només n'hi ha que renovar persones, sinó que n'hi ha que ser coherents en la història d'un partit, i els socialistes no ho són. Aquest equip de govern ha sigut respectuós en el resto d'administracions, cosa que els socialistes van ser incapaç de ser-ho i continuen demostrant que no ho són. Però fruit d'aquestes reivindicacions de l'equip de govern, hem obtingut un taller d'empleo l'any 2014 en una subvenció de més de 400.000 euros. Hem obtès la restauració de la iglesia arxiprestal. Hem tingut el suport per a obrir la comissaria administrativa. Hem tingut les 25 places públiques que fan possible el centre de dia. I no deixarem passar l'ocasió per exigir en la visita que farà el president la licitació immediata del Col·legi Jaume I o un nou taller d'empleo per a este 2015. El comunicat socialista finalitza de l'única forma que saben fer-ho, és a dir, insultant i despreciant a qui ha gestionat en eficàcia un tema que ells van ser incapaços de traure endavant, però que ningú comunicat aconseguirà tapar ni l'èxit que representa per a la ciutat i per als vinarossencs disposar d'un centre de dia en 50 places i damunt assegurada la construcció de la residència en la propera legislatura, governe qui governe, al igual que cap comunicat taparà la deixadesa del candidat socialista que no parla ni en els plenaris i que només se remitix a notes de premsa escrites des de la visceralitat, que és just el contrari del que necessita Vinaròs per a seguir la senda de la recuperació mentre es calla davant de la imputació de l'actual portaveu socialista i que recordem-ho és membre de la seva candidatura.